la sopegada del gegant. En el temps que els gegants habitaven la Terra, n'hi havia un que vivia en unes muntanyoles que anomenam la Serra de Galdent. Construïa coves, amuntegava pedres per fer turons i s'embadalia contemplant la lluna. No gaire lluny, dins la mà, s'alça un illot pedregós, Cabrera. Allà hi vivia un altre gegant que mirava estorat els llamps en nits de tempesta. Jo de creure i pensar que els dos gegants no es podien sofrir. Es barallaven un dia sí i un altre també. Dels ulls els sortien espires quan es miraven i amenaçadors es mostraven els punys. Un dia, un d'ells llançà una pedra que volà d'illa a illa. A aquella pedra en seguia en resposta una altra i una altra. De llavors ençà, cada dia hi havia una pluja de roques grossotes que es llançaven als gegants. Diuen que per això a Mallorca hi ha moltes pedres de Cabrera i a Cabrera moltes pedres de Mallorca. Va arribar un moment que els gegants competien per veure qui la llançava més grossa. I el gegant de Galdent n'agafà una, tan feixuga i disforja, que en anar a prendre força per tirar-la, va treballar i en la sopegada es morrellà amb el dit petit del peu de cresta de la serra. Va botir un tros de penya i quedà l'osca que avui coneixem amb el nom de la sopegada de gegant. De llum major la podreu veure d'allò més bé. Dels dos gegants no en sabem res més. Pot ser tornaren de pedra.